Aquesta nit el cel s'ha il·luminat de diferents colors. Qui ens hauria de dir? Hem tingut aurores boreals. Hola, què tal? Unes aurores boreals que han afectat a tota Catalunya, a tota la península Ibèrica, i és un fet molt insòlid, perquè normalment aquestes aurores boreals apareixen més cap a Finlàndia, Noruega, al final al Pol Nord, zona on amb aquestes tempestes solars doncs hi ha aquest fenomen que és més astronòmic que meteorològic. Però en aquest cas hem tingut aurores no tan boreals, perquè no només han afectat a la península Ibèrica, sinó també a tota Europa. I de fet, tenim algunes imatges que podem veure, per exemple, des d'Osona. Aquesta nit s'ha vist aquest color lilós que, doncs bé, s'ha pogut veure no només en aquest sector, sinó també a tota Catalunya, a zones, evidentment, on hi havia poca llum o contaminació lumínica. A les ciutats és molt difícil. I anem a explicar una mica què és això de les aurores boreals o com es formen. I tot comença amb la tempesta solar. Aquestes taques del sol, aquestes tempestes i radiacions magnètiques que el que fan és impactar contra el camp magnètic de la Terra, i al impactar aquest escut que té la Terra i que ens protegeix d'aquestes tempestes solars es genera l'aurora boreal. Al final és el nostre escut, l'escut de la Terra, el qual es defensa i deixa anar doncs aquestes imatges tan espectaculars. Normalment són de color verdós, però bé, en aquest cas han estat d'un color més lilós i fins i tot vermellós. Què esperem per al dia de demà? Doncs bé, s'ha de dir que aquesta nit, encara amb una mica de sort i si hi ha molt poca llum, encara podreu veure alguna que altra aurora boreal. Però ja pel que fa al dia, molta tranquil·litat, molt de sol a tota Catalunya i temperatures que tornaran a ser càlides, arribant als 25-26 graus a la costa, màximes que seran molt altes, i el que sí que tindrem serà pel matí algunes boires, sobretot a les Terres de l'Ebre i al Camp de Tarragona. A la tarda tindrem núvols alts i prims que afectaran a tota Catalunya, i sí que apareixeran alguns ruixadets dispersos a les terres de Ponent i algunes tempestes al Pirineu, però ja molt cap a la tarda. I per als pròxims dies, doncs vindrà teca. El dilluns ja tindrem algunes precipitacions abundants que afectaran sobretot al Pirineu i Prepirineu català, i el dimarts aquestes pluges i ruixats afectaran a tota Catalunya, des del matí fins a la tarda. Farà falta el paraigües. Que vagi bé!